Hola, què tal, bonics i boniques? Torno a estar per aquí. Estic en el meu moment de descans. D'estes que, a més d'estar-se quieta i estar-se present en silenci, anem a aprofitar per fer alguna cosa. La veritat és que porto ja molts de mesos gravant constantment els poquets processos que vaig tenint durant els dies i me n'adono que guanyo un munt. Com tantes i tantes coses que tenen a veure en la creació que, sense voler, perquè realment ha sigut una cosa totalment inconscient, m'he anat negant i deixant de costat. Així que per tornar-me a fer un raconet per aquí, faré un pensant en alt i faré tal qual això perquè m'apeteix. I volia compartir aquests pensaments, aquestes sensacions, perquè a mi m'agradaria veure que la gent també compartís el seu i diràs que sempre m'ha faltat sentir de dir algú altre, això davant de càmera, xarxes, etc. Una miqueta més de transparència sobre ja no el que es viu, sinó com se viu. I ja no com se viu, sinó com se sent i com s'interpreta i se pensa la quotidianitat, els dies quotidians. He pensat que estaria guai anomenar este vídeo Primers pensaments de l'any, perquè realment la rumiació ha començat des de que va començar l'any, que tota la pressió i l'ansietat que no havia tingut mesos abans me va abrumar justet començar l'any. Vull dir, és que va ser tocar les campanades i crec que un munt de conflictes interns que havia oblidat i que realment no estava prestant atenció perquè no n'era conscient que estaven allí, s'han fet puesto. Entre altres coses, un dels primers dilemes que vaig tindre va ser que me vaig fer en 2 agendes, sense voler, i no sabia com fer-les anar. I aquesta preciositat aquí l'he utilitzat com un journaling diari i estic escrivint cada dia 3 frases de coses que he sentit, de coses que he estat pensant i, avui m'he enganxat escrivint una cosa molt potenta que volia compartir amb vosaltres. 21 de gener. Estos dies la desesperança s'ha estat fent camí, m'he estat identificant molt en els meus pensaments i el desig de control. Sento que he estat de cul a la vida, volent forçar-me a ser quelcom no soc naturalment. I entenc que fer-me una llista de tasques a complir hauria de ser més una sèrie de propostes, per si no aconsegueixo encaminar-me, que no una pressió constant per complir l'expectativa i no decepcionar-me. Tinc l'atenció posada en deixar-me ser i no ser massa dura en mi mateixa. Ja he estat aquí i no vull tornar a veure'm al límit. Sé el que he de fer, tinc les eines per ajudar-me i la vida m'està posant davant la boca del llop per posar-ho en pràctica. Però si me soc sincera, no sé discernir entre allò que em convé. Jo us vaig apuntar 2 opcions. Opció A. Trio tornar a desafiar-me i entrenar-me per ser qui m'agradaria ser, o opció B. Me deixo ser viscuda per la vida i posar-me al seu servei sense intervenir. ¿Cómo te has quedado? ¿Cargandao? Pues sí, en això ens trobem que des de principis d'any i en la posada a les meues mans de 2 agendes me vaig trobar en l'obligació de planificar-me uns dies, planificar-me uns objectius, organitzar-me, fer-me uns horaris, recuperar una rutina que feia molt de temps que no tenia, que no aconseguia tenir. I això al principi m'ha donat com una espurneta, no? Una espurna per començar a direccionar-me cap a algun costat, per encaminar-me al que jo crec que hauria d'arribar o que hauria d'estar fent, que hauria d'aconseguir. I la primera i la segona setmana, superbé, m'aixecava superpronte, diràs que anava complint i me sobrava inclús temps per a descansar, per a reflexionar, per a meditar, però a tocar de les 2-3 setmanes del mes vaig notar, perquè ho noto el cos i ho noto a la meva manera de reaccionar i d'actuar quan m'acompanyo d'altres persones, que estava molt irascible, que estava tot el rato com en estat d'alarma, que tenia l'atenció posada fora, no la tenia posada en mi, sinó com a tots els estímuls m'abrumaven, i no tenia l'atenció en el que estava fent, sinó en el que podria estar fent en aquell temps, mentre estic fent una altra cosa, mentre estic compartint temps en tal persona. El meu cap estava pensant en dir, hòstia, què podria estar fent més productiu del que estic fent? I això va començar a fer ferida a una ferida vella, que era simplement no estar present. Hòstia, i és fort, no? Perquè veus com tothom comparteix les seues rutines i totes les rutines diràs que han de ser d'una manera específica i, per tant, tens la pressió damunt de complir també en aquest exemple.
Típica rutina, no? Rutina base, exemplar, hegemònica de persona estable i en uns objectius i en una maduresa i un pensament clar. En esta referència que tens i que no se'n veu d'altra, sinó una persona que des de que se desperta a les 5, les 6, les 7 del matí, hasta que es gita a les 10 de la nit, està sent productiva 24/7. Clar, això és el que estem consumint, no? Constantment. Una persona que està fent les coses pautadament, en consciència, en intenció i en una direcció clara. I jo és el que aspirava aquestes 2 primeres setmanes de l'any i la realitat ha estat en que això a mi no em funciona. Veig que estic fent el que penso que s'espera de mi. Llavors me n'oblido de mi mateixa. Viure al costat d'una serralleria i fer vídeos per YouTube no sé si és massa compatible. Si sentiu sorolls externs que molesten, perdoneu-me. Llavors és el dilema, no? M'hauria de forçar i hauria d'entrenar-me en quant a constància, disciplina, tot això, no?, que se mos ven, que et farà una persona sencera. M'entreno i me forço en això o fluixo en el meu cicle, que sol ser mensual, vull dir, més o menys sé que la primera setmana després del cicle estic d'una manera, la segona d'una altra, la tercera d'una altra, i a la quarta ja entro com a més introspecció perquè sé que estic començant a menstruar una altra vegada. Però és que cap mes és igual a l'anterior. Vull dir, més o menys sí que segueix un patró, però jo me sento totalment diferent a cada moment que passa. Ja no del mes ni de les setmanes, sinó que del dia. Vull dir, un moment estic així, un moment estic aixà. I realment me sento a gust i m'agrada navegar en esta incertesa de no saber com estaré d'aquí un rato, ni què estaré fent, ni què m'estarà petint fer. Ja no el que puga o no puga fer, sinó el que m'apeteix, què estic sentint en este moment de fer, no? Llavors és una mica això. Triar ser l'exemple, replicar la referència o simplement deixar-me estar i deixar-me ser. No ho sé, vaya turra, no? I en teoria hauria d'estar descansant i prenent-me lo matxa tranquil·la. Però bueno, trobo que si això ha quedat gravat pot sortir algo fructífer i productiu. Així que res, gràcies per acompanyar-me en esta reflexió en veu alta. Espero que haguéssiu començat molt bé l'any. Recordar que realment és una construcció social, que no hem començat res, que no parem de començar i acabar constantment, instant a instant, tot el rato, i que sigui gener una altra vegada no vol dir res. Estem seguint un cicle. I res més. M'he sentit prou a gust. Ciao!